El 11 de novembre havia apuntat també que, com ha explicat a la MITE, l'hora solidària es feia amb l'agenda meridiana Resisteix, doncs ja és dit. I el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya decideix processar els integrants de la mesa del Parlament que presidia Roger Torrent en l'anterior legislatura. Els imputa per un delicte de desobediència. A més de Torrent, els vicepresidents Eusebi Campdepadrós i Josep Costa i la secretària Adriana Delgado es troben a un pas de ser jutjats per haver tramitat dues resolucions parlamentàries a favor del dret a l'autodeterminació i contra la monarquia. La Generalitat es retira de l'acusació contra 7 independentistes per a qui demanava 2 anys de presó pels incidents en la mobilització davant del Parlament en la investidura fallida del president Carles Puigdemont. Divendres 12 de novembre, Alerta Solidària alerta que hi ha pendents 4 judicis per mobilitzacions independentistes a Girona amb penes d'entre 2 anys i mig i 6 anys i mig de presó. Volen visualitzar que hi continua havent veïns i veïnes de Girona que s'enfronten a penes dures de presó en casos poc mediatitzats. És citat a declarar als jutjats de Girona un bomber per manifestar-se amb altres companys el 2 d'octubre del 2017. I encara el divendres, fa 4 anys, que cada divendres els músics de l'Alt Penedès toquen el cant dels ocells pel retorn dels exiliats contra la repressió, l'amnistia i la República Catalana. Diumenge 14 de novembre. El Consell per la República constitueix l'Assemblea de Representants a Catalunya Nord a Canet. La regidora de la CUP a Arenys de Mar, Ona Curto, és elegida presidenta de l'Assemblea i Marta Maria Costa, batllessa dels Banys d'Arles, vicepresidenta primera. Dilluns 15 de novembre, el president de la Generalitat, Pere Aragonès, i la presidenta del Parlament, Laura Borràs, signen un manifest amb un centenar de persones més per demanar l'absolució del diputat de la CUP i membre de la mesa, Pau Juvillà, que el proper dilluns ha de ser jutjat per no retirar els llaços grocs que tenia penjats al seu despatx de l'Ajuntament de Lleida durant la campanya de les municipals del 2019. La Fiscalia espanyola demana fins a 7 anys de presó i la Generalitat 1 any i mig per en Víctor de Vilanova i la Geltrú per la protesta post-sentència del desembre del 2019 celebrada al Camp Nou. Va ser convocada per Tsunami Democràtic i va acabar amb 14 persones detingudes. Dimecres 17 de novembre, condemnat a 1 any i 10 mesos de presó, Ernest Lagàs, acusat d'haver ferit un agent de la Guàrdia Urbana durant el desallotjament de l'acampada de la plaça de la Universitat de Barcelona l'any 2019, després de la sentència del judici contra el procés. L'audiència ha condemnat també a 6 mesos de presó 2 joves independentistes més que també havien participat a l'acampada. El president de Flandes, Jan Jambon, denuncia la repressió de l'estat espanyol sobre l'independentisme català des de l'oficina que els eurodiputats Carles Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí han obert recentment al barri del Born de Barcelona. I finalment, avui dijous, 18 de novembre, la Fiscalia acusa de desobediència greu l'exbatlle de Sabadell, Matías Serracant, perquè no va impedir o paralitzar el referèndum de l'1 d'octubre a la ciutat i demana una pena d'inhabilitació de 2 anys per exercir càrrecs públics i una multa de 15.000 euros. És un dels 13 polítics municipals que es troben en un procés judicial o que han estat condemnats per l'1 d'octubre.